projecte FP Dual aconsegueix que 12 joves del Prat, que havien descontinuat els seus estudis i no havien trobat feina, formar-los en matèries d'informàtica i aconseguir que d'alguna manera es capacitin per trobar feina. El projecte és un èxit, donat que aconsegueix que 9 d'aquestes persones continuïn els estudis, ja sigui d'informàtica o d'altres coses, i com a mínim 2 d'ells estiguin treballant en matèries informàtiques. Vam formar uns professionals d'aquí del CITIC en diferents camps de la informàtica, com poden ser xarxes, software, hardware, programació en Python. Tots aquests coneixements els van poder posar en pràctica, per exemple, en un projecte final que vam fer de desenvolupament web, també per aquí pel CITIC. I molts de nosaltres el que estem fent ara és que aquest curs ens va donar l'oportunitat de fer un salt al món laboral o continuar formacions. El projecte Startup s'emmarca dins del programa FPO Dual subvencionat pel SOC. Es gestiona des de l'àrea de desenvolupament econòmic i aquesta edició, en coordinació amb el Departament d'Informàtica, s'ha pogut fer realitat un projecte innovador i experimental.